Vaja, que tranquil que estàs. Em sembla que és una altra prova. En Shu ja està lluitant allà dalt. Què faràs, tu? Explosió blava! Amb això fem curt. Som-hi, drac blau! Urpes d'acer! Ostres! Maru! Buque! Al final heu vingut! Maru, destrossem això! Aleshores, ja heu superat tots els dubtes? Si fa no fa, de dubtes encara en tenim. Però és que m'agrades molt, Shu. Per això et seguiré ajudant, facis el que facis, tu tranquil. Jo sóc el defensor de les noies, volia dir. Jo encara sóc el defensor de la Maru Justícia. Que es preparin els enemics de la Maru Justícia! Esclar, ara sí que sou els de sempre. Som-hi! Maru! Hipopont, hipotama, transformació! Nosaltres atacarem la roca. Si en cau un tros a sobre les cases, serà un desastre absolut. Ja ens n'encarreguem nosaltres, d'això. Maru, endavant! Vaja, si els manipuladors han decidit esmicolar aquella roca, a veure com els hi va. On vas, tu? Amb en Shu no està clar, ara aparta't, Lota! No pots, que no t'ho he dit que volia parlar amb tu, bufó? És inútil, no la Maru trencarem! Si no fem res, la roca caurà a sobre de l'Aibat. No hi serem a temps. Amb totes les decisions que has pres fins ara en les proves, t'has equivocat. Maru! Oh! Nosaltres ens hem equivocat. Diguin el que diguin tots aquests éssers superiors. Jo seguiré fent el que cregui just i necessari. Penso per això, amb la meva força i la del drac blau. Endavant! Què és el que hem decidit? Maru, visca! Així que, què em volies dir, Les persones tenen certs sentiments que nosaltres no tenim, noi. I estic segura que tu ja ho saps. És igual, això. Això és una cosa que trobo que he de valorar jo mateixa. D'aquí no gaire, quan hi hagi lluna nova, passarà una cosa molt interessant aquí dins.
Però què és aquest lloc? Què vol dir? Què passa? Per què som aquí? Aquest lloc era un observatori i aquí éssers superiors agafen informació de les persones. Has descobert alguna altra cosa? He provat diverses coses, però la informació està guardada de manera molt segura. És a dir, que no n'has pogut treure res de l'ordinador, oi? Però què deu ser el que ha de passar aquí dintre? Deu tenir relació amb allò de la lluna nova que em va dir la Prímula? Ja és l'hora, Shu. Què és això? Es veu que estan enviant certa informació. I llavors, és per la lluna nova? Segurament. Aquestes autotransmissions les fan sempre que hi ha lluna nova. Oh, mira, és el maromapa de l'altra vegada. És diferent. Hi ha senyals en altres punts. Noi, què hi diuen aquests senyals? D'això... són els llocs on hi ha els altres temples. És això? El que volia dir la Prímula? Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per